I els veïns d'Alboraia, afectats per l'ampliació de l'autovia B21, una de les vies d'accés principals a València pel Nord, rebran esta setmana les actes d'expropiació prèvia dels terrenys. El projecte no té el suport d'Esquerra Unida, que avui s'ha acostat a l'Horta per a parlar amb els veïns i associacions contràries a l'ampliació i manifestar el seu rebuig. Per a esta agrupació no hi havia alternativa al projecte, només paralitzar-lo. Això és una aberració urbanística que no té ni peus ni cap. Estem parlant d'expropiar 80.000 metres quadrats d'horta productiva, damunt horta productiva, per estalviar 12 segons. No té cap sentit, no ho comprenem i per tant el que demanem és la paralització.